Hola, gent. Crec que el president, en Pere Aragonès, s'equivoca. Crec que s'equivoca amb un tema que ara vull que parlem sobre els correbous. I vull fer referència a aquesta notícia de VilaWeb, en què diu: no crec que s'hagin d'imposar prohibicions als correbous, sinó que han d'avançar en matèria de benestar animal i evolucionar. Això d'aquí no té cap sentit, bàsicament. Llavors, defensar els correbous considero que no és el correcte. I ara us diré per què. I aquí més avall diu: això que estic dient no té res a veure des d'un punt de vista electoralista. O sigui, no pretén guanyar vots defensant les festes populars de Catalunya que inclouen l'abús animal en els correbous. Llavors, això ho dubto. Ho dubto bastant, que estigui dient això i no ho està dient per aconseguir vots. Ho dubto. Llavors, a Catalunya hi està havent bastant polèmica amb aquest tema. I ara us vull ensenyar una altra notícia que ha passat ahir mateix. Ahir mateix... Bueno, aquesta és una altra. Ara ensenyaré. La notícia d'ahir és d'un noi de 18 anys que s'ha mort, bàsicament, per participar en una festa que inclou l'abús animal amb els correbous. Llavors, vull anar més enrere ara i ensenyar-vos aquesta notícia del 2019 que es va a Vidreres, que es va liar parda, bàsicament. Un bou es va escapar a les grades i va ferir a 19 persones. Llavors, això va ajudar a que s'obrís el debat sobre realment hem de continuar fent això. Llavors, potser hi ha molts catalans que no estan d'acord amb els Santfermins, que són tan famosos, no? Que és part de la cultura, que s'ha estat fent durant molts anys, que es vol continuar fent, que no es pot treure, és patrimoni cultural, el que sigui. Bé, i els correbous, què són? Són exactament el mateix, és abús animal. Hi ha diverses, pel que tinc entès, hi ha diverses modalitats, que és, li fiquen una mica de foc o li fiquen molt de foc, bàsicament. Llavors, jo com a català no vull que això sigui part de la cultura de Catalunya. Jo crec que això és un insult als animals. Nosaltres, com a humans, hem de ser respectuosos i tenir compassió. Vale, això no està bé. No està bé. I només porta desgràcies. Imagina que tens un fill que vol ser doctor o vol ser mecànic i un dia diu: bueno, me'n vaig a la festa del poble perquè fan els correbous. I tu li dius: vale. I resulta que hi ha un accident i es mor. Llavors, quin valor aporta els correbous? No he trobat l'origen. El que sí que sé és que les festes populars que inclouen els bous es remunten a fa moltíssims anys. I l'explicació que jo li dono és que abans era una de les maneres per entretenir la gent. I abans tampoc hi havia tanta consciència com ara del tema del respecte animal. Ara, en aquest sentit, estem avançant moltíssim. Però jo condemno l'estrès que estan passant aquests animals és injustificable. I la veritat, el president s'equivoca. El que està fent és defensant festes populars per guanyar vots, perquè el tornin a votar. El que fan molts polítics, que per estar al poder doncs fan el que faci falta. Això, el que diu el president, no està bé. És exactament igual que els Santfermins. I cada cop hi ha més gent i estic veient interès, sobretot a Vidreres, que hi ha bastant de... Aquest tema està bastant calent, que ho volen retirar i ho hauríem de retirar. Això no hauria de ser part de la nostra cultura. Nosaltres som millors que això, no hauríem de continuar fent això, tio. I estic indignat. No hem de fer alguna perillós, que no ens aporta res i que porta mort. Què en penseu vosaltres? Hauríem de continuar fent alguna que s'ha fet durant molts anys? Perquè és part de la cultura? O ens hauríem de replantejar la seva utilitat real? És correcte l'abús animal?
potser creieu que no és abús animal posar antorxes de foc en aquí les banyes. Aquests animals pateixen i no hi ha cap justificació per continuar fent aquestes pràctiques. Bé, és aquí el vídeo, espero que us hagi agradat i adeu.